estem trinxats, les nostres condicions laborals ja no les podem aguantar i aquí tothom mira cap a una altra banda. Després de 2 anys i escaig de negociació, on la part social, estem trinxats, les nostres condicions laborals ja no les podem aguantar i aquí tothom mira cap a una altra banda. Després de 2 anys i escaig de negociació, on la part social, estem trinxats, les nostres condicions laborals ja no les podem aguantar i aquí tothom mira cap a una altra banda. Després de 2 anys i escaig de negociació, on la part social, estem trinxats, les nostres condicions laborals ja no les podem aguantar i aquí tothom mira cap a una altra banda. Després de 2 anys i escaig de negociació, on la part social, estem trinxats, les nostres condicions laborals ja no les podem aguantar i aquí tothom mira cap a una altra banda. Després de 2 anys i escaig de negociació,